Això és com un simpàtic sense filòleg. Ara m'has de fer el clostre, no pas el... És que saps què passa? Que estàs amb la classe? Sí, home, sí. Perdona. No, que fas això, que fas aquí. M'has de mirar... No, ni pensar. Tu pensa que això d'aquí... Llavors, el fet que tinguis un blanc aquí, això no funciona, porta'm un blanc. Tu no el blanc, i aleshores fas el dibuix d'això. Entens? És molt millor que no pas... No he dius en blancs, no? O sigui, quan tinguis els foscos fets, després l'altre... És, com veieu, un acte molt senzill, simplement per iniciar el recorregut. Però abans de fer això, 2 o 3 comentaris. Voldria dir que incorporem aquest any algunes novetats, tant pel que fa a patis, com el pati de l'antiga Casa Saliat i del carrer Ciutadans, obert al públic, figurant una mica com un centre en l'entorn del qual pivota la mostra. I a banda d'això, vull dir també que poden tenir molt de futur, tant pel que fa a restauració com a allotjament. I vull dir també que percebo en el conjunt de persones participants, tant professionals com afeccionats, que s'intenten anar actualitzant, i aquest any ha fet una actuació especialment, crec, reeixida, l'Escola del Castell de Sant Foix. Tenim aquí el director i un professor que han fet un esforç per ser-hi aquest matí, i en nom de Girona. I ens portarà molta estona una passejada pel barri vell de Girona. Una passejada que segurament molts no fem la resta amb ganes de fer-ho amb normalitat. I em sembla que avui és una bona oportunitat per assajar allò que durant la resta de l'any no coneixen nosaltres, els gironins de la pròpia ciutat, i els visitants, una ciutat que té cura dels seus racons, dels seus jardins, dels seus patis, de les seves cases, com un patrimoni tractat no des d'una òptica egoista, passiva, tancada, individualista, sinó des d'una òptica col·lectiva, de projecte comú, de generositat absoluta, per obrir les portes de tota la ciutat a tothom. El pati, per exemple, de la Casa Saliat,
Esos dos señores, Carme, oi? S'ha agradat ella? Ah, sí? Home, és que jo m'estic de fer de l'exposició, sí, eren boniques, però no era per remarcar. Quan vaig veure aquelles...
Ara
Curiosa. Diu, es moriran tot aquí?